Benvinguts a un nou capítol de RB Talks. Avui tenim a les ballarines, a unes quantes ballarines de Black Bubbles, el grup de dansa guanyador del programa televisiu català Eufòria Dance Kids. I bueno, són la Júlia, la Leire, la Júlia i l'Andrea. Bon dia, noies, com esteu? Bon dia. Bon dia. Bon dia. Doncs bé, comencem amb l'entrevista. Sí. Bueno, primer de tot, felicitar-vos perquè vau tenir molt mèrit de guanyar el concurs i m'agradaria saber d'on va sorgir el nom tan original i tan xulo de Black Bubbles. Doncs el nom va sorgir perquè quan érem petits ens van regalar un ninot que era una pantera negra i doncs com érem petits érem com bombolles i doncs en anglès Black Bubbles. Doncs és molt interessant. I ara una pregunta que tenim molt sovint les persones que us hem seguit en aquest programa és com us va entrar ficar-vos en aquesta aventura a la vostra edat i com va sorgir la idea i tot això? Doncs aquesta idea nosaltres no sabem ben bé, però un dia va ser que les nostres professores ens van reunir a totes i van dir: noies, tenim una sorpresa, que no sé què. I nosaltres... I van dir... ens presentem al programa Eufòria Dance Kids. Nosaltres, uau, que bé, que no sé què. I doncs així, no ho sabem ben bé. Bueno, és una història. Sí. I què tal les vostres professores durant el procés? Us van ajudar molt? Com us van ajudar en aquest procés? Doncs sí que és veritat que nosaltres tenim dues professores. Què passa? Que estàvem amb l'Alba perquè la Maribel estava embarassada en aquell procés, perquè això va ser a l'estiu. Llavors estava embarassada i ens vam quedar amb l'Alba i quedaven un munt de vegades, feien molts assajos i clar, ja l'estiu i tot, amb molta calor. Va ser un procés dur, però les profes van ser un suport essencial en aquest procés i ens van ajudar molt, la veritat. Sí, va ser molt guai. Molt bé. I, bueno, és que això ha de ser brutal. Llavors, la meva pregunta ara és: quantes hores i quant de temps teníeu entre gravació i gravació? Perquè, clar, és un programa que es grava, però suposo que teniu un temps límit, no? Com va això? Sí, doncs van començar les primeres gales, nosaltres vam sortir a l'última de com la fase de grups i després d'això, quan vam passar a la semifinal, teníem una setmana i aquesta setmana era molt intensa, ja que havíem d'ensaiar, doncs el dilluns ja començàvem a les 9 a l'escola i de 9 ens quedàvem a menjar i fèiem molts assajos, venia la televisió, ens gravaven els assajos, ens deien la cançó que fèiem i practicàvem amb el cantant, llavors era molt intens. Mare meva, tu. Bueno, doncs hem vist, perquè aquí ho veiem tot, que l'última actuació anàveu disfressades de persones grans. Com va ser posar-se en la pell de la gent gran? Doncs... Bueno. Clar, les nostres professores ens deien sempre ficar-vos en el paper, que no sé què, i nosaltres... va costar, sí, va. Sí, però... Sí, i perquè sobretot al principi, Gràcies. clar, entraven a l'escenari fent acting d'àvies i això, i era com... La Júlia. Va costar, però durant el procés ens vam reir molt, ja que va ser molt graciós veure les cares que posava, per exemple, la Júlia o una altra persona, i era molt graciós. Ens reiem molt, la veritat. Sí. Bueno, tantes hores d'assajos, com heu explicat, donen per riure i per emprenyar-se. Com van les relacions dins del grup? Perquè, clar... Doncs les relacions del grup, tot i que vam passar molt de temps junts i ja semblaven com germans, perquè era molt de temps, clar, passàvem més temps a casa al ball que a casa nostra. Llavors, les relacions anaven molt bé perquè portem des dels 6 anys junts, però clar, alguna vegada, doncs, no, que així no era el pas, no, però què dius, que era així? I això ens emprenyava una mica, però en res, després ho solucionàvem.
Està molt bé. Cau. Bueno, molt bé, molt bé. I bueno, ja seguint, clar, arribeu a la gran final, un moment que vosaltres desitjàveu i en el moment que la Mata Torner anuncia que sou les guanyadores, Tenim guanyador d'Eufòria Dance! És el Black Babel! com va reaccionar? O sigui, com va acudir aquell moment? No, vam plorar, el primer que va ser vam plorar. Ai. Vam cridar, plorar, la Julia no parava de plorar. Però va ser molt guai perquè era com... ja era com si ens donaven els 3 punts finals, ja guanyaven, però si li donaven 3 punts a l'altre grup, ens quedaven en empat i era una liada i a veure què passava. I quan van dir el nom de la Pades va ser increïble, vam saltar, vam plorar i va ser increïble l'experiència. Sí. Sí, i no ens ho creiem, la veritat, perquè això havia sigut una passada amb molts grups que ja els coneixíem d'algunes competicions que van fer i va ser una passada, la veritat, perquè hi havia molt de nivell a la final i no ens ho podíem creure, perquè bueno, tots els grups ens havíem esforçat molt i va ser una passada. Mare meva, és que ha de ser a la vostra edat guanyar un programa així, ha de ser Totalment. brutal. Bueno, jo us havia de preguntar, hi ha alguna anècdota? Tant el procés de coreografies com el procés del que és estar al programa de televisió. Hi ha alguna anècdota graciosa o que us faci il·lusió explicar aquí? Però aquí n'hi ha moltes... Bueno, tenim moltes anècdotes. Una, per exemple, va ser que quan ens van classificar a la final, que tornàvem a l'autocar a l'escola per tornar a assajar, estàvem molt contents i li volíem proposar a les professores de quedar-nos a dormir a l'escola, ja que el dia següent ja tornàvem a assajar. I va ser sí, i va ser una passada perquè nosaltres ho vam intentar, però bueno, no es va poder ser, però... No ens van deixar perquè, clar, nosaltres insistint, no sé què, però no va poder ser. Podem fer un llamamiento perquè feu una festa de pijames amb elles, sisplau! Però, doncs, bueno, després d'aquesta entrevista us volíem demanar si podeu fer un tastet d'alguna coreografia que heu fet o alguna cosa. Sí, és possible? Absolutes. Bueno, i ara per finalitzar posarem un tastet del que va passar al programa d'Eufòria Dance Kit. Ja veieu. Head to toe.